al Museu de la Moto de Bassella, un espai que respira olor antiga i una autèntica passió per les dues rodes. Els anys 40 són durs, difícils, grisos, com aquesta Balsolet de 96 centímetres cúbics. Aquesta és la primera Montesa de tres velocitats creada l'any 1945. Als anys 50, la injecció econòmica del Pla Marshall fa proliferar petites indústries i la moto n'és una d'elles. La marca Riejo és l'única que s'ha mantingut amb capital espanyol fins als nostres dies. Aquest primer model és una bicicleta amb un propulsor auxiliar. Aquest velomotor és precursor de la marca Derby, nom amb el que naixeria la segona moto de rabassa. Som a l'any 52. La majoria dels components de la Vispa són de fabricació pròpia. Xassís, suspensions i un motor de 98 centímetres cúbics. Un dels ciclomotors més populars de la història és la Mobilet, amb una velocitat màxima de 45 km per hora. Qui no ha pujat mai a la Mobilet de l'avi o de l'àvia? La Rondine Sport és la moto que no es va vendre mai, ningú la va voler. Així va quedar el seu concessionari. A la graderia ens estem plantejant adoptar-la. La moto que va significar una autèntica revolució social per les facilitats en el pagament i la relació qualitat-preu és la Vespa. Aquest primer model tenia el far al parafang i seria la precursora de les motos que han arribat fins als nostres dies. Demà tornarem amb més imatges del Museu de Bassella aquí a la graderia.